El Consell de Menorca ha obert la porta a modificar algun dels punts més conflictius previstos en el projecte de millora de la carretera general. Una representació de la plataforma ciutadana per un diàleg sobre la carretera s'ha reunit amb el president Santiago Tadeo i els consellers de Mobilitat i Turisme per exposar-los als canvis que proposen per reduir l'impacte de tres de les rotondes projectades, les de Talatí, el Caidús i l'Argentina. Tadeo s'ha compromès a traslladar la petició als tècnics del Consell i a seure novament amb els representants de la plataforma per intentar arribar al màxim consens possible. Són propostes que no molt cimentant, són molt factibles, és possible realitzar-les i que és qüestió de plantejar per què s'havien derivat d'una altra manera, si se poden reconduir i si d'alguna manera poden arribar a algun acord entre dues parts. Entenem que no xerraríem de fer modificacions substancials en el projecte ni que suposessin major cost, i amb aquestes dues variables que no siguin de major cost ni una modificació substancial en el projecte, entenc que sí que es podria modificar. I seguim parlant.